Però, una cosa. En el gameplay que em vaig explicar fatalici. Sí, ferotge! Doncs, per què no m'ho digueu? Això és una cosa dels que m'ho teniu que dir. Perquè seria una cosa de millorar, no podeu dir, oh no, ferotge s'enfadarà. No, al contrari, estaré supercontentíssim de que m'ho digueu, perquè hi ha coses que tinc que millorar, i d'aquestes que tinc que millorar són moltes, i m'agradaria millorar-les, així que, bueno, teniu que dir. Per exemple, em teniu que dir com personalitzar el meu personatge a Minecraft. Això ho necessito. Me'l vull personalitzar, no sé, com un lleó, ja que em dic ferotge, o com el guitarrista que tocava ferotge. Sentireu que trec mocs, però és que estic... Però no cal que ho fiqueu en els comentaris perquè ja ho sé. Bueno, en resum, i aquí estem. Vale, en els comentaris digueu-me què voleu que faci. Ara, he après una lliçó, que sense acció no hi ha diversió. I aquesta acció no es troba en multijugador d'aquí i també en individual, que vol dir supervivència. De manera que vosaltres mateixos teniu que dir-me si voleu que faci supervivència o si voleu que faci Skywars, Team Skywars, Eggwars, el que vosaltres vulgueu. Jo no vull opinions. A més, jo només sóc el que grava. Jo no puc prendre totes les decisions, jo no només penso en mi, també penso en els subscriptors, en els que donen like, en els que fiquen comentaris. Sobretot, fiqueu-me què voleu que faci. Da igual si no m'agrada, jo ho faré. Comentaré que no m'agrada, però ho faré. El que sigui per un canal. En un canal la gent li té que agradar. I si li té que agradar tens que fer coses que no t'agraden. Per exemple, tens que morir. Per exemple, per aconseguir una armadura superbona i tens el mot de sang i es necessita sang per aquesta armadura, doncs mira, em mataré massajista, mare meva. Massajista, necessitaré això. Vale, de moment comencem amb això. Què faràs amb els taulons? No tinc ni la menor idea. 1, 2, 3 i 4, vale. Seran les potes del... Mira, faré pegue. Faré massajista petit. Ai, perdó. Tanques, blocs de decoració. On estan les tanques? Vale, tanques. Neu no. Catifa. Aquí. Catifa normal, de moment. I serà aquí. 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 I aquí. Vale, perfecte. I què faràs amb la catifa? Ho ficaré per sobre. Fico al costat, no em deixa, quina mala sort. Doncs hem ficat les tanques. I fiquem catifes per sobre. Si trec la tanca, les catifes segueixen. No, no segueixen, vale. Perfecte. No va molt bé, però igualment, perfecte. Vale, aquí la persona se sentaria, trencaria això. Farem aquí, blocs d'herba, 9, fico això aquí. Vale, salta, perfecte. Siguen aquí. Mare meva, bueno, no és tan guai, però bueno. Comencem el battle, es dirà que. Perfecte. Vale. I després aquí es trobaria el massatgista. Com el faràs? Doncs amb tota la llana possible, amb negre, marró, vermell i verda, vale. Un aldeano serà. Aldeano, vilatà. He dit que va així. Ara.
Ja està. Tu no. Mira, aquí estaria estirada, no? Estaria estirant l'Steve o qui sigui. Mira, més ben dit, és que estic mascant un xiclet. Nous de decoració i cap de l'Steve. Cap normal, cap de l'Steve, com ho vulgueu dir. No m'hi deixa, bueno, no va passar res. I aquí hi haurà, bueno, més endavant, com necessitaré això, vale, 2 lliures, blocs de decoració. No, necessito escales, aquí. El dependent, el que cobra, el dels diners. I com ficaràs les escales? Doncs al revés. Perquè la gent hi pugui sentar-se, ficar els peus, el que vulgui. Vale. En els comentaris, bueno, ja us he dit el que voleu que faci. No, al revés. Ara, bueno, en els comentaris digueu-me si voleu que faci... Si voleu que faci multijugador, digueu-me què de multijugador. Perquè de multijugador pot ser un Megacraft, Will Battles, de manera que seria molt liós si no m'ho digueu. Mira, el dependent estarà aquí, prenent el canvi. I agafaré ràpidament la tanca. Perquè pugui entrar, sortir. I un cofre amb els diners. Cofre amb els diners. I aquí hi ficaré or, si em... No, merda. Ho sento per la paraulota, no... Ho sento, sé que no la tindria que haver dit, però bueno. Massatgista. Això és una cagueta. Una absoluta cagueta. Un cap de Wither. Què voleu que faci? Això... Què és això? Ah, això està més guai. Això està ok. Això està xulo. Això jo ni tan sols en 4 minuts ho hagués pogut fer. Que bèstia és el tio, li ha dibuixat sang, a més. Massatgista, això no té ninguna pinta de massatgista. Bueno, sí. Sí que té una pinta de massatgista. Aquesta és la persona... És la persona que l'està fent el massatge, vale. Aquest està xulo. Aquest està molt guai. I a més, com tots els massatgistes, que la cara està sota, fent paca. Va. Quina caqueta és això? Una afeitadora. Ah, ha fet una aspiradora. Segurament no era d'aquí, Espanya, de Catalunya. I segurament no ha entès. I en el seu idioma segurament volia dir... No sé. Bueno. Ok. No, aquí falta... Bueno, no passa res. Això és un caguetes. Això és un bebè. Això és un bebè en panyals. Això no té ningú sentit. Massatgista, bebè, no té res. No té res. Vale, i això què és? Un altre bebè boig? Doncs caquita. Estaré fart, de cagar merdes. Bueno, cagar caques. Vale. Això és el llit. I això és el dependent, i el cofre. I tot el cofre dels diners. Ostres, que guai. No? M'estava envoltant supercaca. Això, en concret, supercaca. És que com se li acudeix a algú fer això? El mateix que jo, però li ha faltat el venedor. I l'aldeano del massatge. I això què és?
Senyals. Esto es una mano. Pues quina mà. Masaje. Mare meva. Que guarros. No es pot ser més guarro. No es pot ser més guarro. I jo que som el cinquè, Home, aquest està xulo, Ha estat xulo el cinquè, sí. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol comentari s'agraeix. Ja us he dit que vosaltres mateixos, en el següent vídeo, decidireu què vull, què voleu que faci. Supervivència, multijugador, un tutorial. Me podeu enviar si voleu que faci un hivern.